El carrer Montserrat de la platja de Calafell celebra dijous 23 de juny la Revetlla de Sant Joan, amb sopar, música i molta animació. Una activitat organitzada per l'Ajuntament de Calafell i Fòrum Calafell. Doncs un any més tenim la Revetlla de Sant Joan, està organitzat per Fòrum, es fa el que és en el carrer Montserrat, i bueno, hi haurà una miqueta doncs, de decoració i una miqueta de música per amenitzar la vetllada, amb els diferents restauradors que hi haurà taules i cadires i que la gent doncs, podrà gaudir allà d'un sopar de Revetlla. No? Tot just al tret de sortida, s'acaben les escoles i és com de cop i volta passem de 0 a 100, no? És allò, és brutal el canvi. Llavors, dona goig, no?, poder tornar a viure-ho, tornar a veure-ho que hem vist tots els anys, no? Sí que el que s'ha de mirar és el tema de les fogueres, no?, que ja aquests últims anys doncs, ja sempre estava molt controlat i més que res que la gent ho tingui present, igual que els petards i tot això. Sí, sí, ja es veu una miqueta més d'activitat, es veu més gent pel poble, qual vol dir que la gent ja prepara les festivitats i no, molt contents en aquest sentit. Veig que els bars estan plens, els hotels també, i el comerç suposo que es beneficia de tot això, no? Vull dir, molt contents. I com no, per la Revetlla de Sant Joan, els grans protagonistes són els pastissers catalans, que preveuen un Sant Joan molt bo. Amb molta il·lusió, molta empenta, ara que ja hem sortit de tot aquest enrenou, amb una il·lusió increïble, farà molt bon temps, la previsió és boníssima, i amb molta alegria, esperant que vingueu tots, disfruteu molt de les nostres platges, del nostre poble que està preciós, i d'endolçar-vos una mica tots els dies a tothom que vulgui passar per aquí, us esperem. Les de sempre, la reina, sempre ha sigut la de brioix amb crema, per mi ha sigut la millor de totes, almenys per als clients. També, com parlàvem abans, hi ha una que jo sempre m'he fet, que és de crema amb xocolata i amb taronja, i li poso uns nips de xocolata negra i ha sigut sempre la meva. I tothom em deia, Susana, una, encarrega'm una com la teva, que s'ha convertit en la princesa. I jo dic que t'està desbancant a la reina. Calafell Televisió els desitja una molt bona Revetlla de Sant Joan 2022.